El Partit Socialista va ser un dels grans vencedors de la nit electoral, aconseguint 4 regidors i, per tant, sent la tercera força en el plenari municipal. I avui a la contraportada ens acompanya el seu portaveu, també primer secretari i regidor, que encara continuarà sent, perquè lògicament han fet 4 regidors, Pere Soler. Primer de tot, Pere, felicitats per aquests resultats. Moltes gràcies. Com valoreu aquests resultats electorals? Bueno, el primer que jo crec és, deixa'm 2 segons d'agraïments, agrair a tots els mitjans de comunicació que heu estat cobrint aquesta campanya, jo crec que molt més estressant que l'anterior. Heu volgut transmetre totes les idees de tots els grups municipals i, per tant, heu desplegat mitjans, i felicitar-vos amb tota la feina que heu fet, i especialment a Televisió de Sant Cugat. I amb un altre, doncs, agrair a tots els companys i companyes que han lograt, durant aquests 4 anys, no només durant la campanya, doncs, poder realitzar el somni, que és la remuntada del Partit Socialista, en aquest sentit. I també agrair els 5.360 votants que ens han fet confiança, i a la resta, els quasi 90.000 habitants, ja podem parlar de 90.000 habitants, donar-los el missatge que governarem per tots i totes. Per tant, com valoreu aquests resultats municipals? D'una manera molt positiva. Creiem que són uns resultats que sí que tornen a posicionar el Partit Socialista allà on li pertocava, a Sant Cugat, que ens han donat una força per continuar treballant des d'allà on es decideixi, si és a l'oposició o des del govern, i per tant, no podem valorar d'una altra manera que molt positivament. Òbviament, com després fas anàlisis, hi ha punts que sempre es poden millorar, i això ens ha de servir per a les futures campanyes i per als futurs programes electorals. No? Us esperàveu més, menys vots, o us esperàveu aquests vots? Bé, hi havia diverses porres o quinieles, no?, en aquest sentit. Nosaltres, els caps de llista, sempre ens toca ser molt més positius del que és la resta de l'equip. No? Jo crec que estàvem en aquesta posició. No hagués passat res tampoc si haguéssim tingut una miqueta més. Tenir més força per poder fer valdre més el nostre projecte. Però vaja, jo crec que en aquest sentit no és si nosaltres haguéssim pogut treure més, sinó que possiblement no esperàvem, i segur que m'ho preguntes, no esperàvem aquest manteniment de Junts per Sant Cugat. No? Amb aquests nous regidors, recordem, que són els que ha tret Junts per Sant Cugat. No sé si has pogut parlar amb Miquel Iceta, si has pogut transmetre-li aquests resultats, si també has pogut parlar, per exemple, amb Anna Maria, que és l'alcaldessa de Rubí, que també té ella molt bons resultats. Has pogut parlar amb els teus companys de partit? He parlat amb companys de partit. Avui precisament, estem a dimecres, no sé quan s'emet aquesta... Doncs avui tenim precisament una reunió d'executiva local per fer una valoració dels resultats i les possibles estratègies que se'ns presenten, els diferents escenaris que es presenten. I a nivell de partit, a nivell nacional, he parlat amb diversos companys. Directament encara no he pogut parlar amb el primer secretari, amb el Miquel Iceta. Sí que n'he parlat per telèfon amb l'Anna Maria, ens veurem en breu amb l'Anna Maria Martínez, perquè a més de ser alcaldessa de Rubí, és també la primera secretària de la comarca, de la federació que tenim nosaltres, per tant, tindrem aquest anàlisi i podrem parlar-ne, bueno, però a ningú se li escapa, doncs, que és un resultat absolut, és un salt qualitatiu que ha fet el PSC aquí a Sant Cugat i que, per tant, doncs, bueno, estan obertes totes les vies. Quin és l'origen d'aquest bon resultat? No sé si ho heu pogut... Dius que avui ho heu d'analitzar encara amb la directiva local. A nivell personal, no sé si has pogut pensar quin ha estat, quin és l'origen, o com s'ha produït aquests bons resultats. El primer que hauríem de fer, i encara no tenim les dades disponibles, són veure quines són les seccions, allà on hem tret millors resultats. Ja ens dona una idea, és amb els barris que nosaltres vam apostar, és la recuperació del vot al barri de Sant Francesc Monestir, la implementació del barri de Collfabà, i també els nous barris, Can Cabassa i Volpelleres, que electoralment, doncs, també ens van ajudar amb aquesta victòria. I després, doncs, als barris tradicionals, on el nostre vot és més baix, hem crescut, però no hem crescut amb la aritmètica que a nosaltres ens hagués agradat en aquest sentit. Per tant, encara està tot molt una mica en l'aire, i destacar sobretot la recuperació brutal que també hem tingut a Vall d'Oreig, no? amb aquest nou vocal que tindrem, després de dècades sense un vocal del PSC, pròpiament del PSC, sense formar part de candidatures múltiples, i
I la recuperació del vot. Penseu que a Valldoreix només amb una taula ja doblàvem el nombre de vots que havíem obtingut en les passades eleccions amb tot Valldoreix, no? I per tant, nosaltres vam tocar terra a Valldoreix en aquell moment i crec que hem tingut una recuperació generalitzada i jo crec que l'efecte ha estat aquests 4 anys de treball. També és veritat que ara en aquests moments el PSC o el socialisme a nivell de l'Estat està en alça, però també és veritat que hi ha hagut molt vot de proximitat. Hi ha hagut un vot dispers entre Europa i entre el que es votava les europees i el que es votava a nivell municipal, i que hi ha hagut molta gent, doncs, que votant altres opcions a nivell d'Europa ens ha votat a nosaltres, malgrat després els resultats s'inverteixen, no? Però gent que m'ha dit que havia estat dècades votant una formació política i que confiava en la persona i en l'equip, no? Per tant, les municipals té aquesta característica, no? De votar amb un personatge o de votar amb un equip que tu veus que està traient el cap i que està lluitant i que durant 4 anys, doncs, hem vist com el portaveu del grup municipal o el regidor del grup municipal ha trepitjat carrer, ha visitat moltes entitats. Això t'ho diran tots els candidats, però és que bueno, és obvi. Pere, el que sí que hem vist és que en aquestes municipals es van presentar 12 candidatures i entraran en plenari tan sols 5, és a dir, menys que fins i tot aquest últim mandat, que éreu 7 partits i 2 no adscrits. Això significa, ho podem traduir, que a la ciutadania no li agrada tanta fragmentació de partits? Seria una de les qüestions que seria, no? La ciutadania quan vota i amb una participació del 70%, t'està indicant qui vol que el representi en aquest cas, no? També és cert que possiblement el comportament del Partit Popular estigui allà, estigui a la franja, però a la gent no li agraden les baralles que hi ha hagut entre els Comuns i Podem, doncs no han ajudat. La suma dels dos percentatges i la suma de vot els hagués donat representació. Recordem que Sant Quatre en Comú s'ha quedat fora del correcte, plenari. Correcte. Després, Units per Avançar, nosaltres ja els hi vam oferir la porta perquè tinguessin representació al plenari a través de la fórmula que tenia el Parlament de Catalunya o a nivell de l'Ajuntament de Barcelona, per exemple. No va voler, vam explorar la seva pròpia aventura i jo crec que les altres formacions són anècdota i per tant tampoc no fa falta ni valorar-les, no? Jo amb la porra, amb un acte de realisme, ja ho deia que ens quedaríem amb 5 formacions polítiques en el consistori. Millor o pitjor? Què prefereu? Tenir 7 partits a l'oposició o que ser a l'oposició, perdona, en el plenari, o ser 5 partits? Què és millor a l'hora de treballar? Home, pel funcionament del plenari és millor 5 partits. Tampoc hagués passat res que els comuns haguessin estat, però també és veritat que hi ha un espectre ideològic força variat dins del plenari, que seria l'esquerra independentista, representada per la CUP i Esquerra Republicana, l'esquerra moderada catalanista que representa el PSC, i després tindríem les dues dretes tradicionals, que és Ciutadans, que ocuparia l'espai del Partit Popular, i després el Junts pel Cat, que ocupa l'espai nacionalista de dretes, burgès, tradicional de Convergència, no? Per tant, tenim un ventall, un aspecte ventall. Nosaltres hem ofert la possibilitat també de fer de cadena de transmissió dels comuns. Sé que alguna altra força política també s'ha ofert en aquest sentit, per tant, tindran veu, i jo crec que és amb 5 forces polítiques i està tot l'espectre ideològic representat àmpliament. Anem a parlar del gran tema, suposo, Pere, que és el que tothom et pregunta aquests dies, a part de felicitar-te, suposo que molta gent et pregunta per aquests possibles pactes, perquè recordem que Junts per Sant Cugat ha partit encapçalat per Carmela Fortuny, ha tret 9 regidors, però això no li assegura que sigui qui governi la ciutat els propers anys, perquè si Esquerra, Partit Socialista i la CUP us poseu d'acord, arribeu a aquests 13 regidors, que és aquesta majoria que necessita el plenari, i amb una abstenció dels ciutadans podríeu governar. Ara la gran pregunta, vosaltres teniu alguna línia vermella a l'hora de pactar? Nosaltres sempre hem dit que som el partit. Hi ha uns que són els campions del diàleg. Nosaltres no ens fa falta dir que som els campions del diàleg perquè hem rebut moltes trompades per defensar el diàleg, el pacte, el consens, la negociació, l'acord. És el nostre ADN. Vull dir, parlem amb tots
I això s'ha demostrat que a nivell municipal hem teixit complicitats a diversos, a diferents llocs del territori amb diferents formacions polítiques. No? A Lleida teníem d'un color, a Tarragona d'un altre, a Girona quan governàvem d'un altre, aquí Sant Cugat d'un altre, però és que a la ciutat de Barcelona hem estat molts anys governant també amb altres colors. És a dir, que el PSC ha estat la gran força política que ha estat i ha tingut la capacitat de poder gestionar les diferents aliances i sobretot en clau municipal. Eh? I això ho vull posar sobre la taula, perquè abans fèiem l'anàlisi de les cinc forces polítiques, no? I què ens ha dit la ciutadania? La ciutadania, sempre havíem dit que Sant Cugat era d'esquerres, i així sortia en l'Observatori Sociològic. Doncs per primera vegada, des de fa molts, molts anys i dècades, el vot que s'ha transmès de la ciutadania a la seva representació al consistori, hi ha una força d'esquerres superior a la força de dretes. 13 regidors d'esquerres i 12 de dretes. Uns altres ho voldran fer amb clau independentista. Diran, no, són 18 de 7, però bueno, és així. Després, les aliances postelectorals, que això us interessa molt en els partits polítics. Dit això que jo deia que el PSC practica el consens, el pacte i el diàleg, doncs ho seguirà fent fins ara. I per tant, fins al minut abans del plenari del dia 15, el PSC seguirà i continuarà parlant amb totes les forces que sigui possible arribar a un acord i a una entesa. Perquè el PSC, o almenys aquest regidor i l'equip que porto al costat, doncs tenim una voluntat, que és poder implementar el nostre programa electoral de la ciutadania. Voleu governar. Nosaltres ens presentem a les eleccions per governar. A qualsevol preu? No. Jo crec que de les forces que has dit n'hi ha una no que s'autodescarti, no s'autodescarti, sinó que ja queda anul·lada per ser, perquè no té cap tipus d'importància ni rellevància que Ciutadans. Uh-huh. Ells ja han dit que no pactarien amb ningú, per tant queden exclosos de qualsevol tipus d'entesa. No seré jo qui els truqui la porta. És més, durant aquests 4 anys, i això ja ho puc dir perquè ha passat el mandat, durant aquests 4 anys el PSC, el grup municipal i el partit ha ofert la possibilitat de obrir taules de diàleg amb Ciutadans per a veure si podíem arribar a enteses, o si més no, per baixar el to de la protesta de Ciutadans contra envers el Partit Socialista, i ens ho han negat. Aquest cordó sanitari, no?, que parlava a vegades d'Albert Rivera també. Cordó sanitari, però el cordó sanitari és d'ara fa d'aquestes campanyes electorals. Jo estic parlant dels 4 anys, dels 4 anys del darrer mandat. Se m'ha negat poder parlar, ni tan sols parlar, i no una, ni dos, ni tres vegades. Vull dir que hem insistit tenir trobades amb tots els partits, hem parlat amb tots els partits i hem tingut trobades amb tots els partits, amb els que tenien representació i amb els que no tenien representació. Amb Ciutadans ha estat impossible, per tant, per nosaltres és una força que queda exclosa totalment i a més no comptabilitza per governar. Perquè ni tan sols suma amb Convergent, bueno, perdó, amb Junts per... Recordem que tenen 3 regidors, Correcte. S'han mantingut amb 3 regidors. Per tant, nosaltres seguirem parlant amb tot l'espectre que sigui possible, arribar a un acord i fer un govern fort, perquè és el que necessita la ciutat i necessita començar a fixar-se amb els seus carrers, però sobretot amb la seva ciutadania. I cal un canvi de govern a Sant Cugat? Nosaltres sempre ho hem dit. Cal un canvi de govern, un canvi de personalismes. Cal, diguéssim, una gestió nova. El que no significa que allò que funciona s'hagi de destruir. Allò que funciona s'ha de potenciar. I per tant hem d'anar a buscar allò que té la necessitat de millora. Amb el que hi ha o amb el que pot haver-hi. Clar, perquè anem a veure aquestes combinacions d'aquest famós pactòmetre, no? Que es parla molt sempre del pactòmetre. Lògicament, un govern de Junts per Sant Cugat amb el Partit Socialista suma, repetiria amb aquells mesos que vas estar en el govern de la ciutat. Podria haver-hi una entesa? Es podria tornar a fer un govern com el que vam tenir aquí a Sant Cugat fa un any o dos anys, si no recordo malament? Pere. Sí. Nosaltres, ho repeteixo, nosaltres estem oberts el consens i el pacte i el diàleg amb totes les formacions, però perquè hi hagi diàleg hi han d'haver-hi dos que vulguin dialogar. És allò de dir, dos no es barallen si un no vol, però dos dialoguen si els dos volen. Si un no vol dialogar, si una de les parts està mirant més fora de la ciutat que amb la mateixa ciutat, si t'està plantejant, si tu vas a parlar i t'estan plantejant
que el que més interessa és allò que passa fora del municipi de Sant Cugat i que, per tant, perjudica a la gestió diària de Sant Cugat, home, hi ha d'haver-hi gestos, hi ha d'haver-hi voluntat. I hi ha la possibilitat d'un tripartit d'esquerres amb la CUP? Bueno, es poden explorar moltes fórmules de governabilitat a la ciutat. El que està clar és que nosaltres ho vam dir, i ho hem repetit durant tota la campanya, que el PSC seria la clau de la governabilitat a la ciutat. I amb això estem. S'està parlant també molt d'aquests pactes municipals, si vindran determinats també per estaments superiors dels partits, en aquest cas, en el cas dels socialistes, també vindrà determinat el que passi aquí a Sant Cugat per persones o per estaments superiors de cada partit. El Partit Socialista, per exemple, Miquel Iceta haurà de dir alguna cosa sobre els pactes municipals? Sembla que el que podria dir el Miquel és felicitar-nos pels resultats i bueno, si s'acaba l'entesa amb algun tipus de pacte. A veure, anem a parlar. Nosaltres, el PSC, és un partit municipalista i, com parlava abans, tenim la voluntat de governar pel municipi. I això ens fa que en molts indrets estiguem fent equilibris, per dir-ho d'alguna manera, diferents. I per tant tenim aquesta autonomia local de decisió per part de les agrupacions locals i per part de la comarca, que així també s'entén. Per tant, nosaltres obeirem a una necessitat local i Sant Cugat no serà moneda de canvi, si anaves a dir això, Sant Cugat no serà cap moneda de canvi per pactes extramunicipals. Per tant, decidirem en funció de les voluntats i dels interessos de Sant Cugat. No, i decidirà el Partit Socialista de Sant Cugat aquests pactes? Sempre, sempre, sempre. Sí, nosaltres, quan hi puc posar un exemple, i a més es va poder constatar que quan vam fer el pacte que vam entrar a govern, que el vam sometre a l'Assemblea, nosaltres no ens omplim la boca de que som assemblees perquè ho som ja de per se fa 40 anys, vull dir que tampoc, però qui prenen les màximes decisions en les agrupacions són les assemblees. Va ser una negociació local, amb un acord local, on el PSC local va decidir el que havia de fer. I mai vam tenir cap tipus d'ingerència, per dir-ho d'alguna manera, al contrari. En aquestes qüestions, moltes vegades, el partit es posa a disposició de les parts negociadores si poden ajudar per arribar a ajudar a l'entesa. No? A vegades sí que fa falta, quan sobretot les sinergies personals no són les òptimes, jo sempre ho he dit, que les sinergies personals fan molt en els pactes locals, si no són les òptimes, a vegades sí que s'ha de buscar un intermediador, no? S'ha de buscar aquesta persona del interlocutor, no? que faciliti i que alleugeri la negociació. Però jo crec que en aquest cas em sembla que he pogut demostrar que tenim la capacitat de poder negociar i d'arribar a consensos i acords. Es parla molt d'aquest pacte d'esquerra, no tan sols aquí a Sant Cugat, també a Barcelona, també a Jaume Collboni ha parlat moltíssim, s'ha parlat molt sobre aquest possible govern, però ell sí que ha descartat aquesta aliança amb les esquerres per un tema del procés. Bueno, més que amb les esquerres, amb el personatge que hi ha al front d'Esquerra Republicana de Barcelona. Una persona que provenia del PSC, que ha deixat un llastre important al PSC, i una història, ningú ha de renunciar, jo crec que la seva història, no? Tu pots haver tingut una trajectòria política i pots haver canviat de camisa, que es diu, o pots haver canviat de colors polítics, però no, has de renegar, perquè jo crec que t'emportes sempre una capacitat i una gestió. De fet, Ernest Maragall va entrar a l'Ajuntament de Barcelona l'any 68, no? Per tant, no és novell a l'Ajuntament de Barcelona i va estar sempre a l'ombra del seu germà, sempre s'havia dit que havia estat a l'ombra del seu germà, i bueno, quan s'ha girat la volta, va decidir marxar del PSC, però és que ha fet una campanya molt beligerant en contra del PSC. És que ha arribat fins i tot a l'insult. Ha arribat fins i tot a dir-li un repressor a Miquel Iceta, una persona que és de tot menys una persona repressora, no? ni impositiva, ni imposadora. No? A vegades dèiem que les sinergies personals fan molt, però els antagonismes personals encara fan més. No? Aleshores, quan et trobes davant un lideratge com és el d'Ernest Maragall, el Front d'Esquerra Republicana, que de cop i volta s'ha fet republicà i independentista de la nit al dia, i que a més té aquesta beligerància no només enfront del PSC, sinó enfront de l'alcaldable Jaume Collboni, home,
tanca moltes portes, i en aquest sentit jo no puc parlar per Barcelona. Jo sé que s'estan fent negociacions, està sortint a la premsa, ni tan sols Ernest Maragall rebrà Jaume Collboni, sinó que es veia amb Mel Sartadi i amb la Ada Colau, em sembla que era avui que es veia. No sé quin és el nivell de negociacions que s'estan portant, però sí que és veritat que Barcelona és prou important com per esmerçar molts esforços i fer que la ciutat capital de Catalunya, doncs, tingui un govern progressista. A qui esteu parlant ja, amb les altres forces? S'ha començat ja aquesta negociació aquest diàleg i qui s'ha incubat? És curiós, no? Perquè jo no sé mai quan comencen les negociacions. Si la trucada de felicitació de la mateixa nit de resultats ja és l'inici de... Si quan et trobes en un bar que a vegades coincideixes i allò, com us ha anat? Bé, a veure si parlem. Si això és negociació, no sé quin és el nivell de negociació, si es pot parlar o no es pot parlar. De totes maneres, Laura, deixem que em reservi contestar-te aquesta pregunta perquè hem d'anar tots una mica delicats. Jo crec que hi ha hagut contactes a tots els nivells i entre totes les formacions polítiques. Puc dir que amb qui no he parlat és amb Ciutadans. Pere, anem a fer política ficció, que ens agrada molt. Més encara? Més agrada. Si entressis en el govern, quina cartera t'agradaria portar? L'alcaldia. A part de l'alcaldia, i si no pogués ser l'alcaldia, perquè lògicament en una negociació s'ha de cedir a vegades, quina cartera et faria il·lusió? No, a veure, no faré de Pablo Iglesias, no de manera d'exteriors ni de d'interior. Jo crec que qualsevol cartera o qualsevol, diguéssim, àmbit de decisió o de responsabilitat, jo crec que totes tenen la seva importància. Ningú se li escapa que hi ha dues carteres que són prou importants, que és urbanisme i hisenda, són les que toquen, diguéssim, més part del pressupost, però nosaltres per la part social, tota la part d'ocupació és prou important, la part de serveis socials també, l'educació, és a dir, hi ha molts àmbits, i jo crec que em faria un flac favor, digués, no, jo em vull demanar, o la seguretat, no, jo crec que està tot obert. Primer, s'ha de teixir aquesta complicitat per poder començar a parlar de càrrecs, cadires, és que en definitiva jo no em plantejo tampoc la dedicació exclusiva en aquest sentit. Continuaràs treballant a l'AMB llavors? Jo tinc la voluntat de continuar treballant a l'AMB, sí, jo crec que... Aixecant encara tant d'hora com ho fas, que ho vam comprovar en aquest programa que vam passar tot el dia amb el Pere Soler, que ens va fer matinar. Sí, sí, jo el dilluns m'anava a dormir 3:15 del matí. I no et vas aixecar? Em vaig aixecar a les 7 perquè em vaig a dormir, però la meva voluntat era a les 6 anar a treballar el dilluns i el dimarts a les 6 i avui i tots els dies, és la feina. Jo crec que, i ara, bromes a part, més enllà del que signifiqui o de tenir un lloc estable de treball, jo crec que és una manera també de trepitjar de peus a terra, de viure la realitat, d'estar amb companys que estan al mateix nivell que tu, que t'expliquen coses, o de poder-te anar a fer el tallat aquell i de continuar amb la penya de la primitiva que tenim. Que vam tenir l'oportunitat de conèixer-los, eh? Correcte, i estan molt contents, eh? Sí, amb el reportatge. Sí, els hi agrada molt. I que parles de tot, parles d'esport, parles de política, però també parles d'altres qüestions quotidianes i sobretot aquesta proximitat que t'acosta a la gent i t'explica. A vegades aquest és el preu de ser, diguéssim, una mica públic, i que t'explica qüestions i la preocupació de poder intentar resoldre els problemes d'aquestes preocupacions. Jo crec que no s'ha de perdre mai això. I llavors la feina és una manera de mantenir aquest contacte sociolaboral i de disposar també de tenir altres preocupacions. Òbviament, en funció també de la responsabilitat, també és de... Has de fer uns equilibris, però bueno, en principi la voluntat és continuar aixecant-me ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, que deia aquella persona. Doncs Pere Soler, primer secretari, també portaveu del Partit Socialista, moltíssimes gràcies per venir a Contraportada, serem molt atents en aquest ple del dia 15 de juny per saber finalment com queden aquestes forces en el plenari i també quin lloc també ocuparà Pere Soler i també dels tres regidors del Partit Socialista. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Laura, i a tot l'equip de Televisió de Sant Cugat. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.